El codi postal de la ciutat o poble on vius és més determinant per a la salut que el propi codi genètic de la teva persona. Les condicions de vida, normalment, de les persones, l'accés al treball, l'educació, l'habitatge, són clarament determinants de la nostra salut. Podem posar un parell d'exemples en la mateixa ciutat de Barcelona. Si agafem el metro en una parada, per exemple, de Pedralbes, Maria Cristina, i ens desplacem 6 parades més enllà, fins al barri del Raval, a Ciutat Vella, haurem recorregut 6 parades i en cadascuna d'aquestes parades ens haurem deixat un any d'esperança de vida. De forma que si a Maria Cristina era del 86, de 86,3 anys, quan arribem al Raval serà de 80,3. És a dir, ens haurem anat deixant un any d'esperança de vida per parada. Alhora, un altre exemple semblant el trobem si comparem la renda familiar disponible del barri més desafavorit de la ciutat, en Nou Barris, Ciutat Meridiana, aproximadament un 70-73 de renda, quan tenim la mitjana en 100. I ens anem al barri de Pedralbes, al districte de Sarrià-Sant Gervasi, on la renda familiar disponible és de 200 i pico. Aquesta diferència de renda ens assenyala també la mateixa disminució d'esperança de vida. Passem del 80 anys a Ciutat Meridiana a 86 anys a Sarrià-Sant Gervasi, concretament a Pedralbes. Per tant, el que estem dient és que la salut depèn clarament de les condicions socioeconòmiques de la població. Tot això ho podem veure d'una forma més clara encara amb una malaltia com és l'obesitat infantil. L'obesitat és una malaltia que està en si mateixa, però alhora és factor de risc d'altres malalties. És, a més, una malaltia que està molt vinculada a les condicions de salut, com ara veurem. A la ciutat de Barcelona, de forma paral·lela, com dèiem abans, a Nou Barris, al districte de Nou Barris, l'obesitat infantil és del 20,3%, mentre que a Sarrià-Sant Gervasi l'obesitat infantil és del 4,5%. Això és casualitat? Com dèiem, no. L'obesitat, sabem positivament que està vinculada a aquells aliments que mengem, però aquests aliments que mengem, a més de que ens agradin o no, estan condicionats per la capacitat d'adquisició que tenim dels mateixos. Per exemple, sabem positivament que els aliments més frescos, verdures, fruites, hortalisses, són els aliments més cars. En canvi, els aliments com aperitius, aliments com, per exemple, les conserves, són aliments més barats i de menys capacitat nutritiva. Alhora sabem també que l'activitat física, un altre dels factors determinants, no és gratuïta. Necessitem anar a instal·lacions que demanen diners, que demanen una capacitat adquisitiva. Per tot això, concloent, podem dir clarament, tal com hem vist en alguns exemples, que l'obesitat és una malaltia, és un problema de salut clarament vinculat a la capacitat d'adquisició que se té, a les condicions de vida, tant aquelles que et venien donades com les que vas adquirint al llarg de la teva vida.